benvinguts a una nova edició de la partida de TV3. Amb tots vosaltres, Javier Estrada! ¡Permiso! Bona nit, gràcies, gràcies a la banda. Bona nit i benvinguts a la partida de TV3, un programa que tremola quan entren el Dani Jiménez i el Didac Castiñani! Pareu. Tallem, que no és bona, eh? Aquesta no m'ha agradat, ha quedat una mica... Dani, això ho fa el Toni Soler, el Poloni. Què fas, tu? No, perquè és que aquesta entrada ha cridat, tu i jo, animant amb el Javier, això està molt vist. Hem de fer una entrada que tremoli de veritat el plató. Que tremoli Catalunya. Però escolta, que no prengui ningú mal, que tu... És perillós, jo us ho aviso. És perillós... A veure, para, com que és perillós? A veure, això no estava assajat ni... A veure, què fas avui? És una cosa que tu m'ajudaràs i tu, Didac, vine amb mi cap allà i tornem a entrar tots dos. Saps què? No, jo me'n vaig amb la banda i tu fes l'entrada que vulguis, xato, jo aquí estic a salvo. Bé, torno a entrar, vosaltres una miqueta la cosa més, saps? Creant tensió i tu, Javier, tremola de veritat Catalunya, d'acord? Que et presenti un altre cop, no? Sí, sisplau. Que tremoli el plató de la partida de TV3, perquè aquí entra ara mateix en Dani Jiménez! Escalfor amb aquest públic. Però per què no m'expliqueu mai res? La partida avui tremola de veritat. Comença la partida de TV3. Endavant, som-hi! TV3, un programa familiar apte per tots els públics. Públics entregats com el que tenim aquesta nit aquí, a la partida de TV3, mireu! Sí o no? Un programa familiar, més familiar que avui mai, perquè juguem amb famílies, pares i fills. Els hi donem un fort aplaudiment ja als nostres jugadors, que són el Jesús, l'Àngels, la Mireia i la Clàudia. Endavant! Un petó! Buah! Com estem? Molt bé. Què tal, Clàudia, Mireia? Com esteu? Molt bé. Molt bé? Sí. El vostre somni era concursar la partida, oi? Sí. Ja n'hem assolit un. Ara, a veure si n'assolim un altre. Clàudia, quin és el vostre somni? A veure. Bueno, el nostre somni era fer una ruta per... Era, ja no és. I el vostre? És. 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 Clar que sí. Fer una ruta per Estats Units. Ruta per Estats Units? Sí. Amb patinet? Amb avió, no? Perquè Estats Units és supergran. I on voleu anar-hi? Bueno, allò principalment que dius, no volem anar a Orlando, Orlando. I després, si podem, pues, a unes altres ciutats, Molt New bé. York... O... Uh-huh. Allà diuen així caus, eh? Quan veuen vaques. Així caus és un acudit de guió, aquest. Bueno, després l'agafem. El vostre somni, quin és? El nostre somni és anar nedant dofins. A nedant dofins? A on? Al zoo. Doncs... El Carib, per exemple. Ah, per exemple, el Carib. El Jesús li ha donat la idea a l'Àngels, oi? Jesús. Vam buscar per internet, i on es feia era allà, i vam dir, doncs allà. Illes paradisíaques, i vau dir, allà, dofins, allà. Sí, t'agraden els dofins? Sí.
Doncs a veure si hi ha sort, eh? Molt bé. A veure, provem. Doncs comencem a jugar. Els pares, si us plau, aquí, amb aquest sofà d'aquí, i les noies amb aquest altre. Molt bé. Molt bé, esteu ben col·locats. Perfectament, escolteu-me bé. Aquesta prova es diu què et suggereix. Jo diré tres paraules. I aquestes tres paraules us han de suggerir una quarta. I ha de coincidir amb la de la vostra filla. M'heu entès? Sí. Sí? Doncs vinga, comencem a jugar ara mateix. Que ningú ensenya allò que ha escrit, eh? Dibuixem la paraula que ens suggereix llana, fred, tapar. Som-hi. Llana, fred, tapar. I vosaltres escriviu una quarta paraula. Llana, fred, tapar. Preparats? Jesús, comencem per tu. Jesús ha escrit jersei. I l'Àngels hauria d'haver escrit jersei. A veure... No. A veure, ensenya'ns. Ovella. Oh! Molt bé, doncs és el torn de la Mireia. Muntanya. Que ha posat muntanya. Muntanya i la Clàudia, abric. No! Molt bé, ara em queda molt clar que sabeu jugar, anem a seguir. Eh? Sabeu jugar fatal, eh? Us ho dic, eh? Va, anem a la segona oportunitat. Diu així, olor, tassa, marró. Clàudia, posa-la així, horitzontal, així. Et cabrà millor la paraula. Sí? A veure, torno a repetir. Olor, tassa, marró. I començarem per tu, Mireia. Quan estiguis, ho ensenyes. Olor, tassa, marró. I xocolata. La Mireia diu xocolata. Que ha de coincidir amb la Clàudia. Clàudia? Xocolata desfeta. Xocolata desfeta. Bé. Vinga, és bona. Va, endavant. Vinga. Ja tenim el primer punt. Jesús, a veure... Xocolata. Xocolata, i? Sí. Xocolata, molt bé, 1-1. Perfecte. Doncs seguim amb les següents tres paraules. Fusta, obrir, tancar. Fusta, obrir, tancar. Potser alguna cosa que s'obri, que es tanqui, que sigui de fusta. I començarem amb l'Àngels. Àngels, preparada? Ensenya'm. És una porta. Porta. I el Jesús diu que és una porta o no? Porta. Porta, molt bé, molt bé. I la Clàudia, què diu? Porta. Una porta. I la seva mare diu... Una porta, molt bé, 2-2. Això ja anem directes, eh? Seguim. Inflat, tubet, rodó. Inflat, tubet, rodó. Eh? I no és el presentador, eh? Sí. Comencem per la Clàudia, preparada? Pilota. Pilota, i? Pilota, molt bé! I l'Àngels, que ja ho té? Un moment. No sé. A veure. És que tenen. Ho veiem, a veure. Pilota, també. Pilota. I el Jesús? Globus. Havia escrit globus. Ai! Anem a fer l'última. A veure si hi ha empat. De moment, 3-2. Vermell, rodó, dolç. Ja podem posar la paraula. Repeteixo. Vermell, rodó, dolç. Vermell és rodó, és dolç. A casa també podeu jugar, eh? Amb els papes, amb els germans, la iaia, tothom allà. Eh? Ja sabeu, vermell, rodó, dolç. Cadascú dirà la seva... Jesús, comencem per tu? Sí. Cirera. Cirera. No. Oh. Piruleta. És més dolça la piruleta, Jesús. I la Mireia ja hauria d'haver acabat d'escriure. Està escrivint un llibre. A veure. Piruleta. Piruleta. I... Pega dolça. Pega dolça. Eh? Una pega dolça. Oh! Ai!
Doncs molt bé, acaba aquesta primera mini etapa de la partida de TV3 i m'he de quedar amb les vostres xicotes perquè arriba un moment en què jo m'he d'enterar d'uns secrets i no va bé que estiguin els pares aquí. O sigui que aneu a escampar la boira una mica i ara torneu. Un fort aplaudiment per ells. Som-hi. Deixem els tablets aquí. I espereu-vos aquí... Ara comencen unes preguntes molt íntimes, molt privades. Eh? Teniu un òvio? No. No, no són aquestes, no són aquestes. Us agrada la música o no? Sí? Sí, molt? Sí. Doncs veniu cap aquí, veniu. Veniu, mireu, que tenim una banda. Tenim una banda, l'Always. I el Didac Castignani, un fort aplaudiment pel Didac. Bona nit, Javier. Perdó. Bona nit, Javier. Escolta, que estàs una mica... Bona nit, Javier, m'has dit. Bueno, do, do. Sembles el rei, escolta. Per què ho dius, això? No estic constipat. No, sí, tinc una mica de constipadet, però res, estic al 120%. Sí, oi? Cap problema. Escolta, abans de maquillatge ja m'has dit... Tinc una cosa, tinc una prova, tinc no sé què, i jo t'he dit, però a veure si no l'entenem bé, podríem fer una prova... Sí. Hem estat xerrant. És que sí, perquè tenim la coctelera aquest any, com molt bé saps, sí, on barregem la música d'una cançó i la lletra d'una altra. Però clar, avui tenim pares i fills, sí, i hem pensat, fem una barreja que d'alguna manera pugui comprovar si els pares i els fills s'entenen, llavors que una part li soni més al pare i una altra al fill. Clar. Volíem fer una prova per comprovar-ho, sí, sí, si sou un show de malson més endavant, intentarem fer aquesta cançoneta. És que és difícil que coincideixin que la nena i el pare o la noia i el pare sàpiguen la cançó. Clar, i tot això barrejat amb dues cançons que són diferents. Sí, però... anirà molt bé aquesta prova. Juguem? Juguem tots, aquí també? Sí? A casa, sí, també? També juguem a casa, sí? Doncs vinga, quan vulgueu. Endavant. Què hem de fer? A veure si sabeu, aquesta música quina és? Sona molt, i a mi també. També? A veure, Àngels i Clàudia, no estem jugant, però jo vull saber si sabeu quina és... A veure, per exemple, la sí, Clàudia. Sí. La música és de quin grup? Coldplay. Coldplay, i es diu? Viva la vida. Viva la vida. I la lletra és? Del Super 3. Del Super 3. Tots són supers. Tots són supers. Molt bé, un fort aplaudiment, s'ho saben. Perfecte. Clàudia, seu aquí. Àngels, seu aquí. Molt bé. Arriba un moment, Clàudia, que jo vull parlar amb tu i m'has de dir unes coses, a veure si després la teva mare coincideix amb tu. Eh? I són unes preguntes una mica d'estar a casa, a veure què em dius, eh? La primera és, de quina pel·li t'agrada ser la prota? T'agradaria ser la prota? De quina pel·li? D'una pel·li de vampirs, com Crepuscle? D'aventures, com Harry Potter? O d'animalades, com Shrek? Escull. Animalades com es rec. Animalades com es sí, rec. Molt bé. Segona pregunta. La teva mare s'oblida de felicitar-te pel teu aniversari. Sí. Què passa? Et fas un fart de plorar? Penses que et fa una broma? Quan arribi el seu, no la felicitaràs. Penso que em fa una broma. És una broma? Sí. És una broma. Molt bé. I la tercera i l'última pregunta que et faig. La teva mare et tracta com si tinguessis 5 anys davant dels teus amics, de les teves amigues.
Tu què fas? Et poses vermella com un tomàquet? Penses en una venjança? O la ignores i fas com si no hi fos? La ignoro i faig com si no hi fos. La ignores i fas com si no hi fos. Molt bé, molt bé. Ara entrarà la teva mare, eh? Molt bé. Doncs anem amb l'Àngels. Àngels, què et semblen les contestacions? Haguessis contestat el mateix o no? Algunes sí, algunes no. Algunes sí, algunes no. Però per tinc, tinc unes altres preguntes. No, això m'ho imaginava. Ah, tu ho imaginaves. A veure, mai escoltaries música de quin estil? Heavy metal, clàssica o hip-hop? La que no escoltaries mai, eh? Heavy metal. Heavy metal, no t'agrada? Heavy metal. Doncs anotem. La clàssica sí t'agrada. Beethoven, Mozart... Sí, bueno. Sí, no, no farem un examen ara. Va, seguim. Quin és el truc perquè el teu pare et cedeixi el comandament de la tele? Tu tens un truc, no? Fas cara d'angelet, que la tens ja, només l'has de posar. Li fas un massatge als peus, carai, quin fàstic, jo no sé si series... I no hi ha truc perquè el comandament sempre és del pare. Què faries, a veure? L'última no, perquè... El teu pare passava el comandament. No. És de tothom. Sí. Llavors seria o massatge o posar cara d'angelet. Quan li dius, papa, posa'm el Super 3, sisplau. Què fas? Massatge o careta? El massatge. Massatge? Sí. Als peus? Sí. Amb les ungles? És que no en tinc jo. No, tu no, digue als peus del papa. Tampoc en té, digues, tampoc en té. No sé que en té. Té uns peus molt macos. Molt bé, massatge. Tercera pregunta. Si el teu pare li toqués la loteria, es canviaria de cotxe? O faríeu la volta al món? O no us ho diria mai? Quin cotxe té el teu pare? Bé, no es pot dir això. Tu digue'm. Es canviaria de cotxe, faríeu la volta al món, o es callaria i no diria res? Callar-se no. Callar-se no. No. O sigui, o volta al món o canvi de cotxe. Pues... Doncs què? Potser canvi de cotxe. Canvi de cotxe? Sí. Sí? Un cotxe més gran. Això de la volta al món no ho veig jo gaire clar. No ho veus gaire clar. No. O sigui, canvi de cotxe. Sí. Sí? Doncs... Que entri els papes, no? Vinga, endavant els papes. Som-hi. Molt bé, Mireia i Jesús, què tal? Molt bé? Bé. Molt bé. Tot bé fins ara, no? Escampant la boira allà, heu estat un... us heu fet un far i ara us toca respondre. Ara sabrem si coneixeu bé a les vostres filles o no, eh? Sí? És delicat el tema. Pregunta per pregunta. Començarem amb la Mireia. A veure què ha contestat la Clàudia. Sí? Li he fet... La primera pregunta que li he fet és de quina pel·li li agradaria ser la prota? Eh? D'una pel·li de vampirs, com Crepuscle... d'aventures com Harry Potter o d'animalades com Shrek? D'animalades com Shrek. D'animalades com Shrek, correcte! Sí, sí. Molt bé. Jesús, la teva filla... Dubto entre dues, però em quedarem no, les animalades. No. Per aquí tinc una altra pregunta. Ah, cap problema. Però molt més difícil que aquesta, on de parar. El problema. Escolta. La teva filla ens ha confessat que li encanta la música, li agrada molt. Però ella no escoltaria mai. Quin estil? El heavy metal, la clàssica o el hip-hop? Ella no escoltaria mai... La clàssica. La clàssica. Oh. Doncs no! Heavy metal. Heavy metal? Ens ha dit la heavy metal. Sí, sí. És que, papa, jo he fet ballet, música clàssica. Clar, ella ha fet ballet i toca el clavicordio. Home! Clar, papa, clar, aquestes frases acostumen a sortir amb aquest programa. Aquest és el problema. Molt bé, seguim. Segona pregunta que li hem fet a la Clàudia i diu així. La teva mare s'oblida de felicitar-te pel teu aniversari. Vaja, però no ha passat mai, això. Però suposem que passa. Et fas un fart de plorar, li hem dit. Penses que et fa una broma. Quan arribi el seu... no la felicitaràs. Què ha dit la Clàudia? No em miris, no em miris així, no em miris, eh? No puc dir res. És una broma. És una broma, ha dit ella. No te la tornarà. És una broma, molt bé, molt bé. Mm.
Som-hi, Jesús. Pregunta per vosaltres. Quin és el truc perquè el teu pare, o sigui, tu, Jesús, cedeixis el comandament de la tele? I tens tres opcions. No el tinc mai. Però això no es pot confessar a la tele, mai, Jesús. No. Bé, són coses imaginàries, també. Tu imagina que fan futbol. Eh? Fas cara d'Angelet, li diem a ella, perquè tu cedeixis el comandament. Ella faria cara d'Angelet. Ella et faria un massatge als peus, fins i tot als peus. Eh? I no hi ha truc perquè el comandament sempre és del pare. Aquesta ja segurament no. Perquè ens acabes de confessar que mai tens el comandament. Ah, exacte. Jesús, digue'm. Ai. El massatge als peus? Massatge als peus? Sí? Sí? Doncs sí! Sí, sí! Molt bé, Mireia, tercera i última pregunta. Anem. Diu, la teva mare et tracta com si tinguessis 5 anys davant de les teves amigues. Eh? Ho fas això? Acostumes a fer-ho? No. No? Ai, Clàudia, petita, ai, que guapa, ai, ai. No, mai. No, mai. Imaginem-nos, eh? Va. Ella què fa? Es posa vermella com un tomàquet, pensa en una venjança o t'ignora com si no hi fossis? Uf! Es posa vermella com un tomàquet. Es posa vermella com un tomàquet. Doncs no, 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 ens ha dit que... M'ignora, m'ignora. Ens ha dit que t'ignoraria. Sí, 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 m'ignora. Però no ho ha dit amb una cara de dolenta, ha dit, home, la ignoraria. Eh? No pensis que és dolenta, ella. Molt bé, tenim última pregunta pel Jesús i l'Àngels. Última pregunta. Si el teu pare li toqués la loteria, li hem dit, si el Jesús li toqués la loteria, què passaria a casa? El teu pare es canviaria de cotxe? Faríeu la volta al món? O no diria res? Carai! Atenció com quedes ara, eh? Què? No donis pistes, Àngels? Així m'agrada. L'última segur que no. L'última no? No. No, tu diries, m'ha tocat la loteria, la loteria! El cotxe no li dona gaire importància, per tant, una volta al món. Una volta al món? Sí. Doncs la teva filla ens ha dit que tens un cotxe que l'has de canviar quan abans millor, tu. No! Ai! No? Doncs les coses queden 5 a 3. 5 a 3. I comencem el torn de la partida, eh? Però abans, perquè us ajudin a concursar, tenim els convidats. Els hi fem entrar? Sí? Doncs un fort aplaudiment, si us plau, per la Mireia Canalda i el Bernat Soler. Endavant! Mireia, com estàs? Molt bé, i tu? Posa't aquí, Bernat. Hola. Què tal? Hola. Ai, Mireia, Bernat, Bernat, Mireia, com esteu? Molt bé. Sí? Encantats de... Jo baixet estic. Sí, per què? Home, perquè entre tu i ella... Company. És que avui he dit... Era el meu company a TV3 quan estàvem al club antigament. Sí. I m'he anat a comprar unes sabates, dic, les més altes, per anar fent una mica la Isa. Ah, mira, que simpàtica. Sí, a mi també. A mi també m'han posat unes alces. Amb tu quedo bé. Jo ja ho veig, ja. Tu quedo bé. Jo porto 14 centímetres. Si voleu, us deixo sols. No, Bernat. Escolta, Mireia, sabem que desfiles molt bé, però encara jugues millor a futbol, m'han dit. És veritat? Mentida. Mentida? Mentida, fals, eh? Ja podeu anotar, això és fals. No, no. Jo abans fèiem les tertúlies d'esport, però això sí, quan jo toco una pilota amb els peus, mai va on jo vull. No. Mai. No. No ho he aconseguit. Escolta, però has fet de tot a la tele, eh? T'hem sentit de comentarista de... Ai, què diràs? Què diré de què? A veure, a veure. Res, segueix, coses bones, segueix. Coses bones tot. Tens sentit de comentarista. A un munt de teles, sí o no? Sí, inclús a Miami, tu. A Miami, també. A per un programa per tot Latinoamèrica, és de cara a Miami. Escolta, tenim un resum. Ostres! Tenim un resum i ens l'ha fet l'APM. Si us plau, endavant. Som-hi. No se vayan todavía, amigos. Perquè la convidada que ens acompanya... És una senyora de armes tomar. Amb el número 2, Mireia Canalda. La Mireia. Allá donde va, triunfa. Produce. L'efecte Canalda. A part de que estàs molt bona... És un autèntic terratrèmol de dona. Ell té el cap molt petit, en comparació amb el seu cos,
I que... està, està dur. Té el cul que ha de tenir. Molt bé. M'hauria portat una patata, avui. Jo he portat el que t'has dut. Bueno, potser la porto sempre, aquesta. No? Qué mujer más caliente. Es Mireia Canalda. Está muy loca. No. Bueno, tío, estoy volando, bravo, sí. Soy tu ídolo. Ojalá que ahí todo con los malos. Bailamos la ponga española. Es que las modelos... Se me ha olvidado. Y prestad atención a esto porque es realmente curiosísimo. Me he tirado en paracaigudas y que me ha cambiado la vida. Això és millor que l'orgasme. I és que a mi m'encanta la velocitat. Ja ho sabeu, si mai teniu un rebentó, en lloc de trucar al RAC, truqueu a la Mireia Canalda. Era una juguesca, això, no? M'ha agradat molt. Era una aposta. O de posar-me a l'aigua? Sí. Sí, va ser en ple febrer, perquè vaig perdre una aposta. Ah, no es pot saber. Sí, no, no. Sí. Sí, va ser amb el Manel Lucas. Amb el Manel Lucas, que ell va dir, l'Espanyol jugava contra no sé qui i farà 3 o més gols. Jo vaig dir, si els fa, jo també m'hi tiro pensant que no. Clar. Com amb el tanga. Vale, a l'aigua. Jo no volia posar-me en tanga davant de tot Catalunya. El tanga era una altra aposta. Una altra aposta, sí, sí. Les va perdre totes. Escolta, Bernat, tu i jo les veiem totes, eh? Mai hem estat amb tanga. Sí. Amb tanga no, però alguna aposta també he perdut, sí, sí, sí. Escolta, Bernat, ets un home de paraula. Ah, sí? Sí, sí. Gràcies. Però allò que no sé és si ets un home de gestos. De gestos? Sí, sí, cal sí. Sí? Retransmissió de la Champions. A veure. Gestual, com seria? La retransmissió de la Champions. Barça-Madrid. Sí, home, i tant. Primer els nervis, segant-nos les ungles, i al final s'agafa la copa i es fa així, i s'aixeca. Esclar, el Barça, no? Exacte. Sí, pot ser. Sí, pot ser, sí. Anem a veure el teu vídeo? Som-hi. Vídeo dels companys de l'ATM, Bernat Soler. Endavant. I ara una d'aquelles notícies bones referents al món del futbol. Vean ustedes lo que vais a tener esta noche con nosotros. Sant Bernat Soler. Bienvenido sea. Fa tanta il·lusió que no puc ni dissimular. El Bernat Soler, que és la veu del futbol a TV3. Ha creat un estil propi. Veiem unes imatges. Finalment xuta Xavi. Però l'han clavat, eh? El Barça. Una autèntica passada, Bernat. Me están entrando los calores. S'han disparat els adversors. Ara mateix està caient, ens hem mullat una miqueta, eh? Beneïts, beneïts esteu. El Bernat Soler. Bernat, bona tarda. Que ets soci del Barça, no? Bueno, jo soc del Barça. Però... Jo em reencarnaria amb Laudrup perquè és el meu futbolista preferit de tota la història. No s'estiten, si hi ha una imatge. No. I una altra cosa. Jo perdonaria Figo. A mi m'agrada molt la música. Que guai! Molt graciós. Mariscada, pel senyor. Queda bé, això? Èpiques, èpiques imatges. La pròxima entrega és Bernat Soler amb roba interior femenina. Tenim les imatges, també, eh? Aquests nois de l'APM. Gran, gran. Gran recerca, sí. Però impossible trobar imatges meves amb roba interior femenina. Aquesta sí que no les trobaran segur. Doncs per la propera, deixa'ns a veure... És una juguesca, també, a veure si les trobem. Eh? Endavant. Ja. Escolteu, amb qui voleu anar? Trien ells, no? Ah, trien ells. Sí. Doncs escolta, anem a fer un test de compatibilitat, a veure si... Eh? A veure si trien bé. Vinga. Acompanyeu-me, veniu amb mi. Doncs molt bé, ja sabeu com va la cosa, oi? Són 9 preguntes, és el millor de 5. Aquell que no encerti, toqui el pulsador i no encerti, el punt passa per l'altra parella. La primera parella que arribi a 5 punts, escull convidat. Sí? I a vosaltres us he de dir que només podeu dir la veritat i res més que la veritat. Sí? Cara de por que era la Pinotxo. De Pinotxo. Vinga, som-hi, primera pregunta. En una transmissió de futbol, en Bernat va tenir un atac de singlot que va dissimular de tal manera que els tècnics de so es van pensar que es tractava d'un problema tècnic que interrompia la senyal d'àudio. Molt bé, Mireia, Clàudia. Cert. És cert? És veritat? Cert, sí. Bernat, és veritat? És veritat. Sí. És veritat. Escolta. Em va agafar l'atac de singlot i el que vaig fer va ser que cada cop que em venia el singlot callava. Jo parlava així. I aleshores la pilota va per la banda esquerra d'aquest. I aleshores, clar, el pobre tècnic de so... Aquest micròfon es talla! Perquè, clar, jo no feia... Sinó que callava, simplement. Va durar com 20 minuts la broma, sí, sí. I al final, amb una miqueta d'aigua i respiració, vaig saber sortir-me. No vas dir res. Això s'ha sabut aquí a la partida. S'ha sabut avui, sí. S'ha sabut avui, molt bé. Segona pregunta.
A tots dos els agraden les gambes, però un d'ells no pot menjar-ne si porten julivert. Qui és? Jesús i Àngels. La Mireia? És la Mireia? Sí, no t'agrada el julivert. Molt bé, 1-1. No. I a més, jo no em sento una persona molt quisquillosa, però hi han dues coses que no suporto, i és el vi blanc calent, o el xampany calent, o el cava calent. Home. O que em posin julivert al marisc i amb les gambes que em tornen boja. Això no ho puc suportar. No. És a dir que sí. Doncs ja ho sabem, eh? Si volem convidar a sopar a la Mireia, res de julivert. Res de julivert. Seguim. Tercera pregunta. En Bernat té a casa un gat, un gos i una tortuga, eh? Una tortuga de terra, això sí, un moment. Ha sigut culpa meva, Àngels. És una tortuga de terra que es diu Llampec. Veritat o mentida? Mireia, Clàudia... Veritat o mentida? Llampec, es diu, eh, la tortuga? No, veritat, veritat. És veritat? No. Ai, no. Ai, no. Com es porta el llampec? El llampec no es porta. Llampec no. No tinc ni gat, ni gos, ni tortuga de terra. M'agraden els animals, però no m'agraden a casa. No. Vull que jo siguin que lliures. Jo crec que ella és prou animal i la dona diu no més bèsties a casa, que ja en tinc un de molt gran. I els meus fills també. No, carai. No tinc animals. Molt bé, doncs. Seguim. Quarta pregunta. La primera feina que va tenir la Mireia va ser de cuidadora de gossos durant l'estiu. Jesús, Àngels... Veritat. Veritat. Veritat? No! Vaig començar a treballar molt joveneta. Però als 12 anys, el que passa que va ser amb la moda, sempre. I ja vaig començar a fer anuncis i coses. M'hagués encantat. Jo volia ser domadora de dofins. Domadora de dofins, mira. Volia ser, però no he exercit mai. Molt bé. Som-hi, 3-2. Sisena pregunta. En Bernat col·lecciona discos de Bruce Springsteen. En té més de 300, fins i tot edicions turques. Serà fals. Clàudia, Mireia... No sé. Cert. Cert? Com sigui fora, et mato. No. Ens ho hem inventat. Ens ho hem inventat. M'agrada molt la música, i el Bruce Springsteen m'agrada, però sí. M'agrada més el grup Queen. Freddie Mercury. Freddie Mercury, i d'aquests sí que tinc molts discos. I edicions turques, també. Però no de Bruce Springsteen. Dels Queens, sí, de tot arreu. Sí, 300, 400 discos. Fins sí. I tot un vestit de Freddie Mercury tens. Tinc una disfressa de Freddie Mercury que no me la poso per evitar qualsevol... Per evitar APMs, eh? Per evitar APMs i malentesos. Me la va regalar de forma molt simpàtica la meva dona un aniversari. Que li fas xous per la nit? No, no, què voldria. Bé, sí que li faig... No. Ja està, seguim, hem de seguir. Molt bé, 4-2. A la Mireia li deien de petita rotllet de primavera perquè jo tenia una cara molt exòtica. Jesús, Àngels... Cert? Cert o fals? Fals. Oh. Fals. A mi em diuen, encara em diuen, si vaig passejant per Granollers, perquè jo soc de Granollers, la Bolli. La Bolli? La Bolli, de Bollicao. Perquè el meu segon anunci, que va ser el primer per Espanya, el primer va ser per Irlanda, el segon per Espanya, era de Bollicao. I se'm va quedar el Bollicao, Bolli, i ara vaig per Granollers i em diuen, mira la Bolli. Encara em diuen la Bolli. I fa 18 anys, jo 19 anys, això. Molt bé, Bolli de Bollicao, eh? 4-3, seguim. El somni del Bernat consisteix a veure perdre el Madrid constantment. Què, Clàudia, Mireia? Aquest somni. Vosaltres voleu anar als Estats Units, el Bernat? Mira. Cert. Com sigui fals, no? Cert. Cert? No. Seria molt trist que el meu somni fos veure el Madrid perdre sempre. És veritat. De tant en tant que perdi, però no, és el meu... Jo, parlant de somnis, diríem, en l'àmbit professional, una cosa que m'agradaria molt és explicar, evidentment, a TV3, com Catalunya guanya, per exemple, el Mundial de Futbol. Aquest sí que seria el meu somni. Molt bé. Doncs molt bé. 5-3, Jesús, Àngels, us toca triar. A qui trieu? El Bernat. El Bernat? Doncs som-hi. Bernat, cap aquí. Cap allà. I... No mata la Mireia, la Clàudia. Sí, la Clàudia cap aquí, no? No. Gràcies!
m'ensumava que estaves a punt d'arribar allà. Sí, és que avui tinc una cosa tan meravellosa, tan frisant, tan espectacular, sí, que no podia esperar més. Ve directament, no, anem cap allà. A veure. Ve directament d'Alemanya. Frisant, espectacular. Arriba des d'Alemanya. És espectacular, és increïble. Allò tenim, sobre de la taula. És plastilina. Al·lucinant. No, plastilina no. És un material ferromagnètic amb un embolcall de plastilina, no et diré que no, però plens de dipols magnètics. En un objectiu, veus la trompa d'aquest elefant? Plastilina. No, la farem créixer, la farem pujar. I per fer-ho, no ho farem amb els dits, sinó amb el mític imant de la mort. Mm-hmm. És un imant molt potent. Sí. És un imant que si t'agafa la mà te la pot trencar, per tant, ho faré jo amb molta cura. I hem de moure la trompa. Fixa't no podem que la moure trompa, una orella. No, fixa't que la trompa està caiguda. Sí, un programa familiar, familiar, sí, toqui familiar. I eh? Com nens, enxinxant... Som el Torre Bruno del... Sí, mira, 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 mira. Atenció, eh? Sí. Mira, mira, sembla que hi ha... Ah, mira, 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 mira. Ah. Ops. Mira, mira, mira. Escolta, se li aixeca la trompa. Sí, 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 sí. Mira. Com un imant. Mira, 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 mira. Aquí el tenim, Javier. Escolta, li agafarà tortícolis. No diuen que porten sort els elefants amb la trompa cap amunt? Doncs mira, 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 ja comencem a tenir els dipols orientats. Escolta, se li estira la trompa. Se li estira la trompa, efectivament. I mira, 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 mira. Olé, que guai! Però un moment! Un moment, Javier. Un moment perquè l'elefant, perquè funcioni, sí, aquest material magnètic necessita que li donem imants. Ell menja imants. Ah, sí, que li donem de menjar, vols dir? Li donem una mica de menjar, sí, però ell no menja ni bananes, tu, ni pomes, ni res, tot això, sinó agafa aquest petit imant. Jo. Agafa'l tu. Jo el pujaré la trompa cap amunt, d'acord? I ara et donaré l'oportunitat que donguis de menjar aquest elefant magnètic. Posa-li a la boca, vigila que no et mossegui. Sí, clar. Ja? Pim! Ja està, ja està, ja està. No, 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 però mira, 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 Javier. Mira com el material magnètic comença a absorbir l'imant. Oh. Com si se'l mengés, Javier. L'imant quedarà a l'interior de l'elefant i permetrà que la trompa continuï allargant-se. Ho fem aquí i ell va... Això ha sigut de l'ensurt. Funcionant, sí. Escolta. T'ha agradat aquest material? Doncs... Escolta, m'ha encantat. No, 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 en tinc un altre. Aquest ve d'Alemanya, el proper ve dels Estats Units. Però... És espectacular. D'Alemanya? Alemanya. I això de l'Angela Merkel és veritat? Ella no ho fa directament, però ella mou els fils perquè puguem tenir... Tu saps que l'Angela Merkel és física, com jo? Com tu? Sí. Però això és veritat o no? És veritat, és veritat, és veritat. Sí. Tenim contactes amb Alemanya i tenim contactes amb els Estats Units, perquè el següent material... Amb l'Obama. Bueno, amb l'Obama, pràcticament amb l'Obama, sí. Va, home, va, amb l'Obama. I és escolta, un... Escolta, espera, ja, calla. Anem, sisplau, anem a publicitat. Un segon, un segon. Amb l'Obama. Doncs ja tornem a ser aquí, això és la partida de TV3, i aquest senyor que tinc al meu costat és un geni, es diu Dani Jiménez. Javier, et deia abans que ve directament dels Estats Units a la partida i no podem trigar més perquè, si no, l'aigua es refreda i no funcionarà l'experiment. Això és aigua. Això és aigua. Jo tinc aquí què tinc, perquè potser la gent de casa no ho veu, però agafa-la, agafa-la. Un filferro. Agafa'l, mou... Jo encara tinc un ull de miracle. No, és un filferro. Sí, un filferro, sí. En realitat, t'he promès un material tecnològicament avançat, sí, i ho clar, és. Un filferro, no és un filferro, és un filferro però de nitinol. I fixeu-vos què passa quan l'escalfem a més de 80 graus. Sembla com si es comencés a moure. Sembla com si algú li hagués ensenyat que aquest filferro havia de tornar a la forma original. Aquesta forma... És una mà. És una mà. Molt bé. Javier, ho tornarem a fer, fes-ho tu amb aquest filferro, i ara, a poc, no fiquis els dits dins de l'aigua. Escolta, trobo que el meu filferro no és tan suggerent com el teu. Posa, posa. No tinguis por, Javier. Ui, era un filferro sense memòria, aquest. El material que t'he dut
És un material amb memòria... Cuenta la meva mà, que bé que ha sortit, eh? Era broma, molt bé, era, maco. Era broma. És un material amb memòria de forma. Què vol dir això? Que cada cop que l'escalfa recorda la forma amb el que la van forjar. Ho tornarem a fer a poc a poc, eh? Fixeu-vos, posem... Aquesta és més petita, pares i fills, una mà gran i una mà petita. Fes-ho tu, Javier, aquesta és l'última. El nitinol s'utilitza... Jo ja ho he fet amb nitinol d'aquest. Per moltes coses. S'utilitza per fer pròtesis que s'escalfen i recuperen la posició. Com? I es vol utilitzar, per exemple, pels cotxes. Per quan tinguis un xoc, el cotxe s'esbomba, arribes a casa, l'escalfes amb un assecador o amb aigua bullint i plap! Recupera la forma inicial. I com és això de la cadera? Sigui com sigui... Clar, tu imagina't que te'n posen una peça i volen que recuperi la forma. Doncs escalfen els teus malucs... Sí. I quan te'n vas a esquiar, què? I recupera la forma. Passa i ho podem fer les vegades que vulguem. És a dir, totes les vegades que vulguem, podem donar-li la forma i quan el tornem a escalfar, recupera la forma que tenia. Molt bé, m'encanta! Els medalles amb memòria de la forma, com et dic, cada cop s'estan utilitzant més per fer pròtesis, per fer cobertura, són molt flexibles, són molt resistents. Escolta, com podem aplicar això a la partida? A veure. Dues mans per pintar. Segur que de petit havies pintat amb unes pintures a la paret o amb un paper, doncs els nostres concursants... Pintures de dits. Exacte. Sí. Hauran de mullar-se els dits amb pintura. Escolta, i com els nens ja ho han fet prou, això, què penses si ho fem amb els pares? Ah, m'encanta. Sí. Que s'embrutin els dits de veritat, perquè hauran de dibuixar amb molta traça. Mireia, dibuixaries tu? Sí? Doncs vine amb nosaltres. Vine, Dani. Que haig de dibuixar el que surti allà a la pantalla. Quina poca confiança que tenen en tu que posen això al terra, eh? Ja ho fan bé, ja. Ja fan bé? Sí. Doncs a veure, preparada, agafa bolígraf. De quin color? Allà tindràs una tovalloleta per assecar-te després. Ara escull color i tu mateixa has de dibuixar tantes paraules com puguis. Són 10 fins a 10. Paraules? Sí, sortiran allà. Ara et donaré una pista. Preparada? Sí. La pista és coses que n'hi ha al menjador de casa. Preparada? Si et quedes sense tinta, ja saps on agafar-hi. Vale. Sí? 90 segons, punts que valen el doble. Temps. Clàudia... Una televisió. Endavant. Un quadre. Una persona, una finestra. Una cortina. Una cortina, un armari. Ja està, cortina. Ah, vale. No? Què posa allà, què posa? Ja ho ha dit la Mireia. Cortines. Cortines, molt bé. Següent, som-hi. Sofà. Una televisió. Una taula. Vale. Taula. Molt bé, següent. Seguim. Una televisió, un quadre, un mirall. Un armari. Ah, un gerro. Vale. Un gerro, molt bé, següent. Com es nota que la Clàudia dibuixa amb això, eh? Una televisió. Un quadre, un mirall. Un què? Un quadre. Un mirall. Un quadre, sí. Endavant, seguim. No, es nota que som mare i filla, eh? Ah, una làmpara. Làmpara? Unes làmpares. No pots fer mímica, només dibuixar. Llum. Ah, bombeta. Llum, molt bé, següent. Ens està deixant de pintura fins a dalt, eh, Dani? Sí. Televisió. Armari, no. Sofà. Sofà, molt bé, següent. Mireia Canal, endavant, som-hi. Has de televisió. Televisió. Vinga. Següent, un altre. 3 segons encara, som-hi. Vam amb escolta. Temps i 9 punts. Cadira ha entrat, eh? Aixuga't, aixuga't. Ha entrat, cadira. Quina pena. Ai, ja pots anar... L'última no. Ja pots anar al teu puesto. L'ha dit, la Mireia. Dani, què et sembla? Molt bé, té traça per dibuixar amb els dits, eh? Sempre portes coses que embruten, m'ho embruten tot. Sí, s'ha d'embrutar. L'experiment demana d'embrutar una miqueta. Sí. Què, Jesús, com ho veus? Sí, preparat? Doncs vinga, preparat per dibuixar. I aquí tens ja 10 paraules preparades, tens una pista que diu a l'escola, diu la pista. Ho podem fer? Em poso allà? Pots posar-te com vulguis. A l'escola? A l'escola. Ja pots agafar el boli. De blau. Molt bé. Carai, eh? Han agafat tinta de sobre, eh? Sí. Sí, què et sembla? Vigila amb la goteta, perquè a vegades suqueix una mica la cosa, però... Molt bé, Jesús. Preparat? Preparat. Sí? Bernat, Àngels? Sí. Doncs vinga, 90 segons. Temps.
Cadira, pupitre, armari, llibreta. Llibreta. Llibreta? Endavant. Això és escola, l'edifici, església, casa... Teulada. A l'escola. A l'escola n'hi ha teulades, també, oi, Dani? Llapis! Llapis! Seguim. Llibreta, taula, pupitre... Pissarra. Pissarra! Següent. Arbre, persona, nen... Professora. Motxilla. Molt bé. Motxilla! Endavant. Seguim. El negre, ara. Què et sembla, el negre? Llibreta, dibuix. Llibre. Estoig. Estoig, molt bé. Següent. Molt bé, Àngels, molt bé, Bernat, som-hi. Bata. Bata, bata, hem dit bata, molt bé. Següent. Carai. Això? Sang. Què és això? Dani. Botó. Menjador. Examen, creu, suspendre. Coses a l'escola, suspendre. Tinta. Escriure. Podeu passar, eh? Escriure, escriure. Maquineta. Maquineta! Però on has vist la maquineta? Seguim. Temps! 19-17. Aquí tens. Està pitjor que ella. Molt bé, ja pots seure, Jesús. Tranquil. Són proves del Dani Jiménez, aquestes, eh? Sí, sí. Després queda una mica entre les ungles, són però maques. No passa res. Escolta, molt Dani, nivell, els concursants. Què et sembla, eh? Cada vegada millor, eh? Avui estarà molt renyit. Molt picada la cosa molt fins picada, al final. Molt picada, molt picada. Sí? Dani Jiménez. Marxo. Sí? Sí, però fins molt aviat, eh? Torno, en breu. Ens portarà el xec després o no? Sí. No te'n vagis, eh? No, marxo, no molt marxo, lluny. No val? Marxo. Perfecte. Dani Jiménez, un fort aplaudiment! Noies, us toca tirar a vosaltres. Pulsador, mans al pulsador. Posem les mans. I endavant, ben fort. Senyor. Per què voleu jugar? A veure, proves de mímica, de xou, de mots prohibits... El que sigui. El que sigui. Sí, el que sigui. Xou, xou amb el son. Hem de cantar? Sí, hem de fer. Cantar, mama, cantar. Em sembla que el vostre malson es diu Didac Castiniani. Didac, com estàs? Javier, m'ho has promès abans. Si fèiem xou de malson, tocava coctelera. Coctelera. Ens deixes fer unes quantes? Sí. Ah, que en tenim de molt maques per pares i fills, especials per pares i fills. Poseu-vos dretes, sisplau, veniu cap aquí. Ja sabeu jugar a la coctelera? No. La coctelera és allò que la banda toca una cançó i el Didac canta allò que li dol la gana. Bàsicament, aquí, aquí és això. Aquí, aquí, sisplau. Molt bé, Didac, que és una cançó amb una lletra d'una altra cançó. Exacte. La sí? música d'una cançó, la lletra d'una altra. I què hem d'esbrinar? Ajuntem-vos una mica cançons. Més. Ostres. O bé els dos títols, no, Javier? Sí. O bé els dos cantants o intèrprets. Vale. No pot ser títol d'una vale. i cantant de l'altra. Us heu de posar d'acord. Vale. Va, concentració. Vinga. Dos títols o dos cantants? Vale. Sí. Tenim tres cançons, oi? Tres cançons en aquesta cantarera. No tenim una compte enrere de 90 segons. Escoltarem la cançó sencera, tindrem 10 segons per pensar-hi. I després, dels 10 segons, em direu dos cançons, o sigui, dos títols o dos intèrprets. I a casa també poden jugar, eh? Molt Home, important. I tant. A casa que juguin, també. I tant. Preparats, nois? Com vulguis. La primera, endavant, som-hi! Si feu llum allà on és fosc, heu de dir-vos com faig jo, oh. Ni del fred ni la calor, ni del fum ni la foscor. No tinc por. No tinc por. Els 10 segons comencen a comptar i aneu pensant, 10 segons teniu per pensar-hi. La música, la tenim! La teniu, la teniu? Sí? Aturem el crono, llavors, i em dieu... Ella. Què em direu? A veure, dos títols o dos intèrprets? Què em direu? Dos títols. Dos títols. Dos títols. Dos títols. Sí. A veure,
Don't worry, be happy. Don't worry, be happy, per un cantó, i? Sí, i U-Oh, no tinc por. U-Oh, no tinc por. Correcte! Molt bé, dos punts que pugen al vostre marcador. 21 punts i ja tenim la següent cançó preparada. Oi que sí, Didac? Sí, senyor. Doncs som-hi, endavant. Però això, plou i fa sol. Vale, l'altre és Don't Tell Me Ways. Provem la llarga. Plou i fa sol. La llarga. A veure, tots dos intentem. Home, és que el plou i fa sol no sabem qui el canta. Dos títols. Doncs plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Això per un cantó m'has de dir el títol de la cançó. Com es diu el títol de la cançó? Plou i fa sol. Plou i fa sol. I ara em diràs el títol de l'altre. Com es deia l'altre? Don't tell me why. Don't tell me why. When? No. Doncs don't tell me when. No és don't tell me why. Oh, que sí, com ai. Era. Que no, mama, que no. És don't get me brown. Mireia, però no. Doncs... Don't get me brown. Ara, però que difícil. Ai. Cantar-la és difícil, barrejar-la. Seguim amb bueno, dos punts, hem sumat i tercera, preparats? Tercera. Preparades? Doncs... Bueno, va, som. Benvinguts, ja no hauràs de buscar més. Benvinguts, benvinguts al superpès. Benvinguts, com aquest club no hi ha res. Benvinguts, benvinguts al club superpès. Oh, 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 benvinguts, benvinguts al club superpès. Doncs molt bé, noies, 10 segons per pensar, ho teniu? Sí. Ai. Molt bé, són... Què seran? Els dos que canten. Cantants. Els dos cantants. Sí. Dos cantants. Ui, els dos cantants. Doncs a veure. Ava. Són Ava i... I Club Super 3. El... El club. El club. El Club Super 3. A veure, ens diuen si és bona o dolenta. Club Super 3. És... Bona! Ja podeu venir al vostre sopar. Veniu cap aquí. No era tan difícil, oi? Home, és dificilillo, eh? Ja, Didac, tenim més, no? Tenim més, tenim, tenim més. Si torna a sortir Show de Malson, farem xiqui-tiqui-xiqui-tiqui-xiqui-tiqui i tres cantons. Ojalà que... A veure què passa, a veure si torna a sortir Show de Malson. Endavant. Vinga. Un, dos, tres... Juguem als mots prohibits. Mots prohibits. Juguem al qui soc. A veure, el qui soc? Qui es posarà unes ulleres amb uns noms al cap? Vine cap aquí, Àngels. Mira, has d'escollir una d'aquestes perruques o barrets. Quin t'agrada més? Aquest t'agrada? Doncs vinga, endavant, posa't això. Som. A veure, que guapa que estaràs, eh? Olé, una mica més així, a veure. Així també. Més, més cap aquí. Aquí. Ara, ara, aquí. I ara no moguis el cap que et posaràs targetes, eh? Que si no cauran. Vale, vale. Vol? He d'estar així, no? Tota l'estona. Vine una mica més cap aquí. Preparada? Preparada. Sí? Ells t'explicaran què portes al cap, qui ets en aquell moment, perquè aquí posarà un nom. Sí? I no podran dir ni noms propis ni de llocs. Sí? Vale. Ni noms propis ni de llocs. I jo he de dir qui m'estan definint. Exacte. Vale. Però tenim una pista, eh? Sí? Una pista. El Bernat li anirà genial. Són esportistes. El que parlàvem abans.
Val? 90 segons per endevinar. Quants més personatges, millor. Vale. Preparada? Els has d'endevinar tu, eh? Sí? No sé, això ho sé. És una prova normal, un punt per resposta. Preparats? 90 segons que comencen ara. Temps. Un tenista. Rafa Nadal. Molt bé. Molt bé, següent. És nedadora. Sincronitzada. En una piscina i ballen. Amb... és que no sé qui, no coneixo. Passem? Passa, passa. Passem, passem. És molt alt. Juga a bàsquet. Estats Units. Molt alt. Té un altre germà que també juga a bàsquet. Has dit Estats Units. Perdó. Següent. És un jugador que va de blaugrana. Amb la pell molt blanca. Iniesta. Andrés Iniesta. Andrés Iniesta. Molt bé. Molt bé. Sí. Corre amb cotxes... El Schumacher, el Michael Schumacher. Un cotxe vermell, no ens agrada gaire. El Fernando Alonso. Vaja, no us agrada gaire. Aquest ens agrada molt i va de blaugrana i fica molts gols. Messi. Molt bé. Leo Messi. Molt bé. Aquesta noia va amb moto per les muntanyes. Aquesta sí que la coneixes, segur. Passem? Passem. Següent. I aquest noi també va amb moto. Va amb moto, i és de Castellà del Vallès. Ai, dic Castellà. Dic Castellà del Vallès. Següent. Juga a bàsquet. 20 segons, som-hi. De blaugrana. I li diuen... El Navarro. Sí. Navarro, fora. Molt bé, següent. Entrenador d'un equip que va de blau i blanc. Des d'aquí. L'Atlètic de Madrid. No, blau i blanc. Era Mauricio Pochettino. Posa d'aquí la perruca, ja ho pots posar aquí. Vinga, torna amb el Papa i amb el Bernat. Som-hi, cap aquí, molt bé. Seguim jugant, no? Seguim? Us toca a vosaltres? Vinga, doncs vinga, som-hi, endavant. Fort, fort, fort. Jo a dalt, perdó. A veure què juguem ara. Ui, malson. Ah, no, no, malson no. Sí, malson sí. No, malson no. Sí, mímica de malson. Mímica, tu, mama. Qui de vosaltres vol fer la mímica de malson, que és... Ops, són teletubbies. Vale, mama, escollim gent, mama. Mireia, què? Mireies, què? Qui fa de teletubbi? A mi m'és igual. Què s'ha de fer, a veure? Mímica. Mímica amb el teletubbi posat. Sí, Mireia? Sí. Sí? Sí. Vine cap aquí, Mireia. M'has de dir... T'anirà molt gran, mama. Tenim gent del públic. Clar, necessites tres persones més per fer de l'ala, de l'Ixi, de la Pou. Clar. A veure, poseu-vos drets tots aquells que dueu targeta, que no sou familiars i voleu participar i voleu jugar. Has d'escollir tres, que siguin ben grandets, que entrin a la disfressa. Sí? Doncs jo ho tindré clar, amb la teletip. Vinga. Ben grans. Qui? El de la camisa blanca. Vinga, vine cap aquí. No ho tenia molt clar, ell, eh? No? Doncs cap aquí. Vine aquí. Algú més? Algú més? Doncs el senyor de negre. Senyor de negre, vingui cap aquí. Darrere tens més, darrere, mira. Ah. Un altre? La de negre. Un altre? Un altre, un altre. Heu de ser quatre. El de gris. Molt bé. Doncs molt bé, senyor de negre. Com es diu vostè? Jo, Quico. Quico, preparat per fer de l'ala de por del que sigui. Sí, ho farem. Molt bé, Quico. I tu, company, com et dius? Marc. Marc, i també, preparat per tot, No et veia molt decidit, eh? No gaire. Però ara ja sí, oi? Sí. Decidit. I tu com et dius? Quim, preparat també? Perfecte. Doncs vinga, ja podeu marxar, ràpidament, a disfressar-vos de Teletubbies. Mímica amb els Teletubbies. Què m'expliques? No t'hagués agradat fer la mímica? No, jo a mi no. Prefereixo que ho faci el meu fill. Però tens una targeta. Ai, sí. Quan aquesta prova acabi, la Mireia haurà d'escollir una de les tres persones que ha escollit. A veure si els punts que aconsegueix multipliquen per dos, passant a l'equip contrari, o es queden igual. En el cas que t'haguessin escollit a tu, què hagués passat? A veure, què posa amb aquesta targeta? Anem a ensenyar-li a la càmera. Què posa? Sí. La partida de TV3. La partida de TV3. Ah, que bé. Ara obrim a veure què posa dins. Vinga. Em sembla que hi ha dues cosetes. A veure... Ens quedaríem igual, veus? Ens quedaríem igual. Sí? I tant. Molt bé. Ni guanyem ni perdem. Ni guanyem ni perdem. No. Doncs, com et dius? No t'he preguntat. Montse. Escolta, Montse, gràcies, De res. Gràcies. Anem a veure com li queden les disfresses. Molt bé. Doncs que entri. Endavant, sisplau.
Molt bé! Quines abraçades, eh? Ja els tenim aquí. Tenim la Lala, la Rana Gustau, el Dipsy, perdó, Dipsy, la Por i el Tinky Winky. Molt bé. La Mireia sembla que és la Lala, oi? Sí, sóc la Lala, jo. Ara, ara t'entenc, Marc? Quan no volies, no ho tenies molt clar, això, però... Però ara ja sí, eh? Sí, preparats? Ets el Dipsy més llarg que he vist en ma vida, eh? Sí, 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 sí. I la Lala Escolteu. Molt petita, no? No, la Lala està molt maca. Escolteu, heu de fer mímica i sempre que la feu un grup sortirà molt més simpàtica. Sí? Preparats? Teniu 90 segons i tenim una pista. Són accions. Noies? Vale, Clàudia, accions. Mireia? Vale. Sí? Què et sembla la mama, Clàudia? A mi m'agrada molt com a culet, eh? Gira, gira. Ah, sí? Gira't. Ah, mira. Mira, mira. Ah, està bé. Molt bé, molt bé. Nois, preparats? 90 segons per fer mímica que comencen ara. Temps! Juga a tenis. Juga a tenis. Juga a bàsquet. Tira una pilota. Saca. Tira una pilota. Tira, tira... Ah, juga a vòlei. Juga, juga a vòlei playa. Correcte, jugar a vòlei vòlei. Va, correcte, som, seguim. Anar amb bici, xutar una pilota. Conduir motos. Conduir motos? Futbolín! Molt bé, jugar a futbolín. Següent. Què és això? Què és això? Abraçar-se! Acció, l'acció de... Estimar! Estimar-se amb... Unir, germanor... Allò que heu dit abans. És un verb, és un verb. És una acció. Abraçar... No podeu dir res, eh? Sí. Mimar. Estimar. Fer-li un petó. Seguiu vosaltres, seguiu, seguiu. Un altre, un altre. Passem? Sí. Passem, hem passat. Seguim. A veure... Estirar una corda, fer... Ah, plegar un... Plegar els llençols. Plegar els llençols. Plegar els llençols. Seguim. Tirar-se a l'aigua, nedar. Tirar-se de... Carai, quin cop de puny, eh? No. Següent, passem. Passem. Hem passat. Següent. Fer la conga del Jalisco. Hem passat. Ballar. Ballar el vals. Ballar el vals. Següent. Patinar. L'acció, l'acció. Fer patinatge. Fer patinatge, quin és? Artístic. Fer patinatge artístic. Molt bé, molt bé, molt bona. Ai. Ai. Ai, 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 Mireia, quina calor, eh? Mireia. Era fer una abraçada, fer una abraçada. Eh? Només faltava una. Fer una abraçada. No es podien abraçar més, ja. Era impossible. És que com que existeix abraçar... Doncs... Mai he vist uns teletubbies tan carinyosos. Home. Sabeu quants punts heu fet? 5 encerts són 10 punts. Moment, moment. No està mal. Moment. Ah, que hem de multiplicar. 10 punts a la targeteta. A veure, ja sabem que aquestes targetes hi han 3 signes diferents. Ens quedem igual, passen a l'equip contrari o els dupliquem. Escolta, els dupliquem. A veure. Mama, sisplau, eh? A qui tries? Va, Mireia. Pots ajudar la Clàudia? Pot ajudar la Clàudia, Clàudia? Ai. T'agradava la dels avui, oi? Hem d'escollir un d'aquests tres? Un d'aquests tres. Un d'aquests tres. Un d'aquests tres. Ha sonat una mica despectiu, eh? Bueno, és que no sé com es diuen, no sé. Però el Lila tenia moltes ganes de sortir. A mi m'agraden les bones energies, eh? És que potser vol que guanyin els altres. Home, no! Ah, no, oi! Sí, home! I els vol que prendre, no sé. La Pos sempre ha sigut molt bona de la Lana. Clàudia, ells no saben quina targeta porten, eh? Ah, no? No, i tenen molta calor. Ah, vale, doncs ara, clar. El de vermell no és vermell tot sencer. Ja la cara la té vermella, també. Fes-li una abraçada. La por. La por, sí. La por. Sí. Quina por. La por? Sí, sí, sí. Quina por. Quina por, eh? Doncs abans veurem els altres. A veure. Com era el teu nom? Marc. No, a l'artístic. Dipsy. Dipsy. Molt bé. Dipsy. Anem a veure què posa amb aquesta targeta. Li ensenyem allà. Ai, ai, ai. A veure, que tens uns guants aquí. Ja l'hi veia. La meva mare. Si haguessis escollit el Dipsy, els punts haguessin passat a l'equip contrari. Ens hem salvat, equip contrari. Vine cap aquí, Tinky Winky. Si haguéssim escollit aquest, haguéssim parlat els 10 punts per ells. La teva targeta amaga un... A veure, i aquest era... Equip contrari, també. Com aquest sigui equip contrari. Ai, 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 ai. Por, quina por. Vine cap aquí. Ai, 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 ai. A veure. Serà igual? Què, Mireia, què? Vine cap aquí, vine.
No vull mirar. Bona energia. La por amaga un... Bona energia. Equip contrari. Equip contrari. Nois, un fort aplaudiment. Aneu-vos a canviar. Passeu pel grup, sisplau. Una abraçada. I hem hagut d'escollir aquest. Clàudia. Clàudia, la teva mare ha escollit tres equips contraris. Ja, ja. Em sembla que hi havia un 4 a tot el públic d'equips contraris. Això és mala pata, eh? Què li fa por volar amb avió amb ella? No. Potser no vol guanyar, eh? No. Escolteu, us toca jugar? Sí? Preparats, amb força? Ara anem. Doncs endavant, som-hi. Ostres. Un, dos, tres. A veure què toca. A veure què toca. A veure malson. Sembla que... No, no és malson. Sí, és malson. Sí, és show de malson. De malson. Show de malson. Mira com ho sabia el Bernat, eh? Sí, sí, el Bernat s'ho sap, eh? Tens ganes. És que ho has dit abans. Abans ho has dit. Doncs, nois, poseu-vos drets, veniu cap aquí. Ens posem aquí. Ai. Què? Vinga. Què? Dispara. Què? Tres cançons més, oi? Sí. Música amb una altra lletra. I m'heu de dir o bé dos títols o bé dos intèrprets. Exacte. Teniu 10 segons per pensar després de la cançó. Nois, esteu preparats? Nosaltres sí. I ells? També. Sí? Doncs vinga, primera cançó, endavant. Què? 10 segons, teniu per dir-me alguna cosa? La cançó, no? Sí, cançó. La conta enrere ha començat. Vale. Ens estem quedant sense temps. Què em direu? Dos títols? Dos títols, sí. O dos artistes? Dos títols. Dos títols. Segura, eh? Dos títols. Àngels? Dos títols. Preparada? Sí. Sí? Sí. A veure. No, posem-vos així, així. Ah, així. Sí, que us vegin a casa, així. Vale. Vinga, digue'm. Rasputin. Rasputin. I, espera, quina... Ai, sí, pi. I el gegant del Pi. El gegant del Pi, doncs, és correcte, noi. Correcte. Preparats per la segona? Un puntet. Sí. Doncs, endavant. Oh, Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol, ho ve, jo també vinc. Atenció a la mímica del Didac Castignani. Sí, no. Me n'he anat cap amunt. Perdó, perdó. Dos títols un altre cop. A veure, mireu cap allà. Ah, cap allà. Ah, aquí. Val. I ara em mires a mi. Ara. No. clar, vale. És veritat. És veritat. Molt bé. Digue'm, Àngels, a veure, dos títols o dos intèrprets? Dos títols. Dos títols. Un altre cop. Cargol treu banya. Cargol treu banya i... Ave Maria. Ave Maria, correcte! Molt bé. Nois, dos encerts, quatre punts. Tercera cançó, preparats? Sí. Nois, a tope. Endavant. Bon. O sigui, 10 segons per pensar-hi. Bon, discutim una mica, discutim una mica, reuneu-ho. Mira cap allà. Dos títols. I ara em mires a mi. Dos títols. Dos títols. Que maca, que l'any és fantàstic. Un altre cop, Sexbon. A veure. Vale. Sexbon i m'agrada l'esport. I m'agrada l'esport, és... Correcte.
Escolta, hi ha una que sap la pare i una altra que sap la filla. És perfecte, sí, sí. Doncs correcte. Al sofà, sisplau. Molt bé, fem un petit recompte. 23 punts a 38. 23. Noies, aquí falta una persona i... ja estan aquí, ja estan aquí. Un fort aplaudiment. Molt bé, Marc. Som-hi. La gent del públic entra en un joc, ja ho heu vist, eh? Si voleu venir de públic, públic la partida, @tv3.cat, i us podeu endur un joc del programa, com ells. Sí, ja sabeu, eh? Públic la partida, @tv3.cat. Us toca tirar a vosaltres? Sí. Endavant, som-hi. Va, va. Va, sisplau. Que els hi tocarà, Àngels, que els hi tocarà. Saps, eh? No, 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 no. Sí, vale, molts prohibits amb el son. Molts prohibits. Qui vol definir? Jo. El rap. Sí, Clàudia? Vine amb mi, Clàudia. Posa't aquí. Aquesta prova l'haureu de rapejar si el vostre somni voleu fer realitat. Aquí. Molt bé, un fort aplaudiment. Ha quedat clar? Molt. Aquest és el teu micro i prepara't perquè ara entrarà una gorra xulíssima amb uns penjolls que t'hauràs de posar. Mira, que guapa que estaràs, eh? Que pesa més que ella. Sí. Què, Clàudia, com ho veus? A veure, fes una prova. Digue'm on vols anar de vacances rapejant. Aquestes vacances vull anar de viatge a Estats Units. Som-hi! Sí, senyor! Preparada, Clàudia, mots prohibits. Ja saps que sortiran dues paraules que no podràs dir ni els seus derivats. Sí? Clàudia, preparada? Quina és la pista? Tenim una pista. Vale. D'acampada. Han de ser coses d'acampada. Tu sabràs. Preparades, noies? Temps! Passa-la. Passa-la. Vale. Una cosa que et poses a la boca, que és allargada i que ho fas servir per posar una... Cantimplora! Sí! Cantimplora! És una cosa que has de muntar per poder fer una cosa dins. La tenda de campanya! Sí! Tenda de campanya! Seguim! És una cosa per si et perds, tens una cosa petiteta, sí! Brúixola, criden per aquí! Molt bé, seguim! És una, un objecte que pots portar, que pots guardar-te coses... I motxilla! Pot, sí. Motxilla, correcte. És una cosa que et pots posar a dins i pots fer mentre que estàs a la nit. I així pots descansar. A sac de dormir! Ah, sí. Sac de dormir a nit. És una cosa que quan estàs a un lloc que no veus res... Llanterna! Sí. Llanterna! I seguim. Hey! I want you pay, hey, hey! Vinga, passo! Passa. Passem! I'm waiting for me. És una cosa que et poses a lo més baix que tens al cos i que ho fas servir quan vas a la piscina. Les xiruques. I que et poses... No. Xiruques. Que et poses... Botes. No. Que et poses... Xiruques. Botes de mitjons. No, que et poses servir per anar a la piscina. No. Xancles. Sí. Ai. Xancletes. Sí. Xancletes. I seguim. És una cosa que és per anar corrent. Ràpid, corre. Bicicleta. Sí. Bicicleta. Atrás. Yeah. Clàudia, impressionant. Vine cap aquí corrents. Vine, vine. Molt vine, fem-li un petó. Molt bé! Has super. És una cosa que és molt maca i es diu... Clàudia, de fet, quants punts, Clàudia, quants punts porteu, a veure? No sabem. 39. 39, han superat en punts. Molt bé, molt bé. Impressionant. Molt bé. El vostre torn. Preparats? Ho ha fet molt bé. Molt bé, molt bé. L'hem de felicitar. Des de l'equip adversari et felicitem. Escolta, això se'n diu joc... Net. Joc esportiu. Sí, sí. M'agrada. Sí, senyor. Vinga, és el vostre torn. Vinga. Molt bona. Un, dos, som-hi. A veure què ens toca, a veure què ens toca jugar. És una prova de malson o és una prova simple o és una prova simple, simple mímica? Qui fa la mímica? Jesús? Doncs vinga, Jesús, vine cap aquí.
Aquesta és la teva posició i has de fer mímica. Tens 10 paraules per endavant i tenim una pista. Són aficions. Sí? Doncs, nois, només mímica, eh? Temps. Llegir un llibre. Lectura. Si la donen bona, a veure. A veure. Més corangels. Llegir. Llegir, molt bé. Següent. 39 a 39. Escoltar música. Desfem l'empat, escoltar música, hem dit perfecte, seguim. Anar en bicicleta. Anar en bicicleta, és perfecte, seguim. Jugar a tenis, pescar. Pescar. Següent. Mirar la tele. Mirar la tele, després deies que no agafaves el comandament. Molt bé. Jugar a la Play, jugar a la consola. Jugar a la consola, correcte. Dibuixar. Dibuixar, seguim. Embalat, eh? Fer una truita, cuinar. Cuinar, següent. Malabars. Fer malabars. Fer malabars. Nadar. Natació. Quina moto. Tenim un pleno, un fort aplaudiment, 10 de 10. Sí, senyor. Nois i noies, quan pensàvem que això no es podia superar, fem un pleno 10 de 10 i són 39 a 48. Arriba un moment important al programa avui. Hem d'acomiadar els nostres convidats, ens sap molt de greu. No els acomiadem del tot perquè ens agradaria que es quedessin aquí recolzant una mica les seves parelles, però el duel final se l'han de jugar ells, perquè el somni és cosa d'ells i el duel final és ara mateix, el duel final. Ja tenim aquí les puntuacions, 39-48 punts que passaran a ser segons, 120 segons que regala el nostre equip de redacció, la Conxi, la Rosana i el Lluís. Molt bé. 39 més 120, 159, que dividirem entre 4 per jugar les 4 proves, i 48 més 120, 168, que dividirem entre 4 per jugar les 4 proves. Qui de vosaltres farà les 4 proves? La Clàudia? Sí? I qui de vosaltres? L'Àngels? Doncs això serà d'aquí a un moment. Tornem de seguida a la partida de TV3! Tornem a ser aquí amb aquest duel final, últim trajecte fins a arribar al final. Només podem assolir un somni. I hem de dir que qui perdi s'endurà una estada a un vilar rural de Catalunya, eh? Tot s'ha de dir, qui perdi, eh? Sí, que d'aquí ningú surt amb les mans buides, eh? Val? Doncs Clàudia i Mireia tindreu 40 segons per prova. Val? I l'Àngels i el Jesús tindreu 42 segons per prova. És gairebé el mateix, o sigui que això està molt igualat. Sí? A més, sou molt bones les dues, eh? Preparades per començar a dibuixar. Començarà la Clàudia amb 40 segons i ja pots anar cap al touchscreen. Fes una prova que pinta bé, que esborra bé. I esborra. Molt bé. Noies, preparades? Mireia Canalda, no pots dir res, però pots animar, eh? Pots recolzar aquí, d'alguna forma. Mireia, la mama, preparada? Sí? Clàudia? Doncs 40 segons que comencen ara. Temps! Una tassa. Una tassa. Un mandum de la Play. No, passo. De la Wii. Passo. Següent. Un monopatí. Monopatí. Molt bé, següent. El rei. El una rei. Gallina. El rei i una gallina. Molt bé. Seguim, sisplau. Un ratolí. És una medalla. Temps. Una entrat, medalla. Companys? No ha entrat. Vine cap aquí, Clàudia. 3 és un número molt bo, Clàudia. Tot i que ara li toca a l'Àngels. Preparada, Àngels? Sí? Sí. Ja saps, eh? El mateix amb 42 segons. Temps. Què és això? A veure'm. És un telèfon mòbil. És un telèfon mòbil. Mòbil, l'han donat bona. Seguim. Un
Una ràdio. Una ràdio? Següent. Ui, que mal. Us creu, veig una guitarra. Un violí. Violí. Perfecte, 3-3, desfem l'empat. Un elefant. Elefant. Perfecte, següent. Temps, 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 s'ha exhaurit el temps. Vine cap aquí. Això és 3-4. Quines dues nenes que tenim, eh? Clàudia, preparada per jugar als mots prohibits. Sí? Ves a la teva posició. Veus bé la pantalla? Sí. Sí, la mama bé, està còmoda. Sí? Ara no ho faig rapejant, no? No, no, no. No cal. Vale, vale. Val? Preparades? Temps. És una cosa que et menges, que es desfà quan fa molta calor. Gelat. Sí. Gelat. És un menjar que es posa una cosa verda. Enciam. I que ens agrada molt. I que és rodó i de color com el pal aquest d'aquí. Tomàquet. Sí. Tomàquet, molt bé. És una cosa que fem nosaltres, que traiem pel cul. Caca. Que... Carai, caca fem. Seràs tu, això, no? No? És una cosa que tenim a l'habitació, que ho fem servir molt. Ho fem servir cada dia. La per... llum al llit. Sí. Llit. Una cosa que porten els senyors, que corbata. Es posa a sobre del nas. Temps. A sobre? Temps. Ha sonat el temps. Era bigoti. Ai, la canal, que és difícil, eh? És difícil estar-te aquí, Mireia? Però està molt bé, Clàudia. Està molt bé, molt bé. Va, un fort aplaudiment. Va, ànim, a tope. Àngels, 7-4, dos brillants competidores i tenim 42 segons, oi? Doncs endavant. Temps. És una cosa que tenim al nostre cos. Ossos. No, que és de color vermell. Sang. I no, és un òrgan... El cor. Sí. Cor. És un lloc on anem que és... La platja, la muntanya. No, anem... A l'escola. Següent. Això ho fan les aus. Vola, volar. No, els arbres per a... Niu. Niu. Niu? Molt bé. És... Temps. 7-6. Mira cap aquí, Àngels. Prou el xou, hauràs d'imitar. En saps d'imitar o no? Sí, bueno, sí. Més o menys. Has de fer com si fossis aquella persona que et sortirà allà a la pantalla. Posa't allà, sisplau. Som-hi. Preparades, noies? Temps. Guapo, gràcies. Artur Mas. Artur Mas. Ho passo. Següent. Passa. Passo. Següent. Qui és aquest? Pum! Ah, el Ramos. Sí. Va, va, va. Sergio Ramos, sí. Passo. Vale, següent. Soy un pato que soy amigo de Mickey Mouse. El pato Donald. Català, català. Català, català. L'Ànec Donald. L'Ànec Donald, molt bé, següent. Temps. Soy muy guapo y todos tienen mi vida. El Ronaldinho. El Ronaldo, Cristiano. Qui era aquest molt guapo? El Cristiano Ronaldo. El Cristiano Ronaldo. Què, Àngels, imitem o què? Com ho veus? Sí. Sí, oi? A tu t'agrada tot. Vinga, som-hi, cap allà. 10-6, com a mínim 4 per empatar, eh, Àngels? Sí, Jesús? Sí. Preparats per imitar 42 segons, temps. Passo. Següent. Passo. Següent. A veure. Que no, aquest no sé com imitar-lo. No saps? Doncs següent. Passo. Som-hi, ràpidament. És que no els coneixo. Doncs següent, següent, digues següent, ràpidament. Passa. Està gras. Rosquilla. El mosto de les galetes. Ai. Que te mato! No, no sé, passa. Pots passar, eh? Passa, passa. Següent. Bé, i ara li... És que no, no, no.
Passo. No? Següent. Ai, caquis. Aquest, aquest. Temps. Els xupa-xupes. El Cruyff. Johan Cruyff. Ai, estaves fora de temps. Ai. Vine cap aquí. Ai, no passa res, pot passar de tot aquí encara, eh? Què és ara? 10 a 6. A veure, ara toca fer mímica. Cap soroll, eh? Preparada, 40 segons, que comencen ara temps. Toca la flauta. Ah, bufa un globus. Fa un globus. Passa. Passa. Següent. Bailarina, ball, ballar, ballet. Passo. Següent. Però no són... Què són? Va. Escalar. 20 segons, home. Pujar escala. Pujar escala. Següent. Passo. Següent. Vinga. Vinga, vinga. Fer la vertical, donar la voltereta. La vertical. La roda, la roda. Fer la roda. Següent. Tallar-te les ungles. Tallar-se les ungles, ha entrat aquesta o no? Dels peus! Sí. A veure, nois, no tenim temps aquí. Digueu-me, sisplau. No ha entrat, ho sento molt. Clàudia, vine cap aquí, està molt bé. 12 a 6. Àngels. És molt possible fer 6 o 7 en 42 segons, eh? Superpossible, eh? Hem de saber si marxarem als Estats Units o marxarem a nedar amb els dofins. Són els últims 42 segons del programa. Àngels, preparada? Mímica i només mímica. Temps. Fer pessigolles. Fer pessigolles, següent. Renyar. Està enfadat. Passo. Següent. Menjar un entrepà. Menjar un entrepà, següent. Posar, pintar-se, afaitar-se. Afaitar-se? Afaitar-se el bigoti. El bigoti, següent. Pentinar-se, crepar-se, assecar-se el cabell. Assecar-se el cabell. Els cabells. Següent, dos més. Parar la taula, fer el llit. Fer el llit, 10 segons. Picar, t'ha picat un mosquit. Fer-te mal, esgarrapar-te, punxar-te. Següent. Llegir, llegir el diari. Empat, empat, empat i temps, i temps, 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 temps. Ho havia dit, i empat. Punxar-se, entrat, ho ha dit el papa. Queda empatat. Clàudia. Ha entrat punxar-se. Ah, ah. Val? Noies, hem de desempatar. I quins nervis, això? No? Quins nervis, no? I com ho fem, això? Quins nervis. Com es va? Preparades per... El bany amb dofins. Preparades per fer mímica? No. Un altre cop. Un altre cop mímica. Clàudia. És un altre cop. Anem 0-0, ara. Sí, sí, va. Vinga, noies. Vinga, va. Un fort aplaudiment aquí. És que són tan bones que havien d'empatar. Clàudia, preparada, són 40 segons per fer mímica, sí? Doncs temps. Accions. Pintar. Pintar. Quadre. Pintar pintor. Un quadre. Pintar quadre. Següent. Tallar-se el cabell. Anar a la peruqueria. Tallar els cabells. Tallar següent. El cabell. Menjar una poma. Menjar una poma. Següent. Veure, penalti, veure, marcar, penalti. Passo. Veu. Som-hi 5 segons. Cagar. Una altra vegada, pipi. Què? Fer pipi. Acció. Ostres, no em toca tot. Fer pipi. Temps. Gol. Temps. Gol. Temps. Gol. Vine guanyar. Cap aquí. Marca un gol. Vine cap aquí, 16-12. Àngels, no són 4. 16-12, diferència de 4. Amb 4 empatem. Ah. Amb 3 o menys perdem, amb 5 o més guanyem. Amb 4 estarem tota la nit aquí, o sigui que... Vinga, vinga, aquest aplaudiment. Som-hi, som-hi, som-hi! Mímica, Àngels, Jesús. Molt bé. Preparats? Temps. Menjar-se les ungles. Menjar-se les ungles, són accions, eh? Molt bé. Tirar-se un pet. Tirar-se una llufa. Passa. Accions. Passem, següent. Posar-se les llenties. Posar-se una lentilla. Molt bé, següent.
Ha sigut bona. Ballar. Acció. Fer un ball. Fer dansa. Temps, nois! Tenim guanyadores! Tenim guanyadores, som-hi! Marxarem als Estats Units, noies! Sisplau, que entri el xec! Això ha sigut una partida familiar. Pares, mares i fills, què sembla? Guapo? Doncs la setmana que ve, molt més aquí, a la partida de TV3. Oh!